Ho hem vist, s'ha tornat a modificar l'estratègia de vacunació i a partir d'ara la vacuna d'AstraZeneca s'aplicarà a la població que té entre 60 i 69 anys a les Illes. Per analitzar aquest canvi i la situació del calendari de vacunació aquí a les Illes Balears, saludem la directora d'Assistència Sanitària del Servei de Salut, Eugènia Carandell. Senyora Carandell, bon dia. Bon dia. Senyora Carandell, vostè també és coordinadora de la campanya de vacunació aquí a les Illes Balears. Ho han dit avui, s'han superat ja les 200.000 dosis de les tres vacunes que hi ha de moment autoritzades, administrades aquí a les Illes Balears. En 24 hores, per segon dia, s'han posat més de 9.000 dosis d'alguna d'aquestes tres vacunes. Aquest és el ritme que es posarà a partir d'ara? Bé, nosaltres ja hem dit moltes vegades que estem disposats a posar el ritme més alt possible, de manera que depèn una mica de l'arribada de dosi, serem capaços de mantenir aquest ritme, d'augmentar-lo o d'adaptar-nos si durant algunes setmanes rebem manco quantitat, que també pot passar. Per la mare d'AstraZeneca, primer recomanava aquesta vacuna en la població d'entre 18 i 55 anys, perquè es deia que per a majors no tenia tanta eficàcia o que no estava aprovat. Després es va ampliar la franja fins als 65 anys. Fa dos dies s'aturava per als menors de 60 anys i des d'ahir s'estableix que es posarà entre els que tenen 60 i 69 anys. Creu que les autoritats sanitàries, que són les que han decidit i aprovat tots aquests canvis, estan improvisant? A veure, s'ha de pensar una cosa. La vacuna d'AstraZeneca, en un començament, tenia poques dades en persones majors, perquè els assajos clínics s'havien fet sobretot entre persones de 18 a 55 anys. Per tant, quan la Unió Europea va començar a vacunar amb aquesta vacuna, molts de països van triar poblacions joves que corresponien als assajos clínics que s'havien realitzat. Però, mentrestant, al Regne Unit s'han posat més de 25 milions de vacunes a tot tipus de persones i de totes les edats. Per tant, disposam en el Regne Unit d'un conjunt impressionant de dades a temps real de com està funcionant aquesta vacuna d'AstraZeneca. I s'ha vist que en poblacions majors la capacitat que té una sola dosi d'evitar hospitalització i malaltia greu pot arribar al 85%. Per tant, pot minvar moltíssim la gravetat de la malaltia. Amb aquestes dades a la mà, no té cap sentit només destinar la vacuna a persones joves, sinó que aquesta vacuna es pot emplear a persones majors. Mentrestant que sortia aquesta evidència, han sortit alguns casos de trombosi en persones joves, que s'ha de dir que és un efecte indesitjable molt infreqüent perquè afecta a una de cada 150.000 persones, i aquest és un efecte que ha fet que alguns països hagin considerat que s'havia de deixar de posar en gent jove. Per tant, s'ha produït un canvi doble. D'un costat, l'aparició d'una evidència per millorar la qualitat de les persones de més de 60 anys i, diguem, minvar la possibilitat de malaltia, i de l'altre, l'aparició d'aquests efectes indesitjables en joves. Això és el que ha produït aquests canvis. Jo entenc que això té una certa dificultat d'assimilació per la població, però s'ha de pensar que les notícies que produeix aquesta pandèmia quasi van al dia i ens hem d'anar adaptant a la evidència científica que apareix en cada moment. A les Illes Balears s'han posat el 72% o més del 72% de les dosis d'AstraZeneca. Són més de 56.000 dosis amb dada d'ahir. Quantes d'aquestes dosis s'han posat a menors de 60 anys? Més o manco un 66%, és a dir, unes 38.000 vacunes a persones més joves de 60. I ara què passarà amb aquesta gent? Quina serà la vacuna que es posarà? Aquesta és la pregunta del milion, com solen dir. Bé, en aquest moment la Comissió de Salut Pública ha demanat temps per analitzar les dades i decidir el que s'ha de fer.
existeix com possibilitat el posar la segona dosi, que té el seu avantatge que mai s'ha produït cap efecte indesitjable important en segona dosi, tots els problemes que han aparegut han estat en primera dosi, no hi ha hagut cap efecte en segona, això seria l'avantatge de tornar a repetir la mateixa vacuna, i la possibilitat de posar una vacuna diferent és una possibilitat que està en estudi, perquè hi ha alguns països que estan fent algun estudi, algun assaig sobre això. Per això encara no està dit. De fet, avui de matí l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, descartava o recomanava que no es posés una segona dosi d'una vacuna que no fos AstraZeneca en aquells que la primera dosi és d'AstraZeneca. Així és, així és. És a dir, realment el que s'ha de veure és si aquest efecte indesitjable tan infreqüent mereix la pena tenir-ho tant en compte com per no posar la segona dosi. Aquesta és l'avaluació que s'ha d'acabar de fer. Parlem ara del col·lectiu, un dels col·lectius de més risc, els majors de 80 anys. A principis d'aquesta setmana es deia que es volia acabar de vacunar aquest col·lectiu al llarg d'aquesta setmana. Segons les dades publicades ahir pel Ministeri, de moment el 87% dels majors de 80 anys de les Illes tenen ja la primera dosi, però si ens fixem en la pauta completa, a les Illes Balears només el 40% d'aquesta franja de població té aquestes dues dosis necessàries. Estem a la cua d'Espanya. Quan acabarà el procés amb aquest col·lectiu? Bé, depèn de si vostè considera primera dosi o segona dosi. Naturalment, la segona dosi requereix 3 setmanes més que la primera per assolir el percentatge complet de segona dosi. Això val a dir que poden esperar o podem tenir encara 2 o 3 setmanes de temps per acabar de fer la cobertura completa. Però sí que m'agrada insistir molt en la primera dosi, perquè la primera dosi ja suposa un importantíssim nivell de protecció i per tant s'ha d'insistir en que nosaltres mirem cap a la primera dosi com la nostra capacitat de vacunació. Per tant, és una importantíssima dada que s'ha de tenir molt en compte. Ara, el retras és aquest i anem recuperant retras a mesura que anem assolit les fites. Ara estem començant, com vostè sap, amb el grup de 79 cap avall i al mateix temps anem vacunant a persones malaltes del grup 7, que està constituït, com vostès ja han explicat, per aquest grup de malalts renals, persones trasplantades, persones amb càncer i quimioteràpia, bé, grups molt de persones molt malaltes que s'han de vacunar al mateix temps que aquesta població. Senyor Carandell, moltes gràcies una vegada més per atendre els serveis informatius d'IB3 Televisió. Moltes gràcies a vostès.